Bueno, després agraïm una altra vegada, però ja veus que és un plaer tindre els pibes amb nosaltres, un gran professional dels instruments de corda. Wow.
Thank you.
és la que demana que vaig escoltant juvenil, cor de pares i preparant-se tothom. Abans d'acabar, volia agrair a tota la gent que, com veieu, està involucrada en aquest projecte i que gràcies a aquestes persones fem concerts de qualitat com el d'avui. Vull agrair a Charlie Pérez de la bateria, un fort aplaudiment. Santi, el nostre gran pianista, també. Estinos, a la guitarra del Josep Llibret. Que ens ha cedit aquest espai, que també és una passada i, bueno, és un plaer, tot el món de felicitat. Arantxa Querol, que està amagada darrere de la càmera, que també ens ha enviat molt. A les directores corals i a Rafael. I per últim, els grans protagonistes que són els cantaires de totes les agrupacions coral, el Garbí,